Brasil en sí, la nación. Tienes que desde aquí, desde el sur, es una muy importante avance para muchísimas especies. Atención cada día al grupo llamado la contaminación. Una contaminación que todos los atrás pluen y cambia sustancias y sistemas de la plástica y utiliza las papeleras. Así faría un gran favor, ya que si es más de 6 medios estarían muy más nets. Marche desde aquí, desde el sur, la manera de si es plau. Que nos ayudan a aportar a vuestra red de sobra y reciclar a casa. Si es feo, da par a la nuestra familia y a los marines y a toda la seva familia de Noruega, desde aquí, desde los dos, las gracias. Són les seves oïdes. Només mirant el cap d'aquests animals podem diferenciar-los de les boques, però si no ho tenim clar, llavors podem fixar les seves aletes anteriors molt. Unes aletes anteriors molt grans que tenen forma de pala. A millor si pots endins l'aigua, igual serà de camps arriba directament del mar. Animals molt ràpids dins l'aigua, però també fora, i és que ells estan perfectament adaptats a la vida terrestre. A l'hora de desplaçar-se ho fan d'una manera diferent a com ho faria una foca, perquè ells utilitzen les seves 4 aletes. Una foca es desplaçaria d'una manera totalment diferent. Perquè una foca el que faria és arrossegar-se. Una foca es desplaçaria així. Animals molt àgils i molt flexibles no tenen cap problema a l'hora de saltar de dreta i esquerra. També tenen molta flexibilitat i ho comprovarem tot seguit. Comptarem fins a 3 i estarem molt atents al coll d'aquests animals, sobretot al coll de la vinya. Així que 1, 2 i 3. Doncs que aclaríssim que són lleons marins, parlarem de les seves característiques comunes amb les foques, i és que tots ells són mamífers, i com a bons mamífers tenen el seu cos de cuir de pèl. Un pèl que es protegeix tant l'estiu com a l'hivern, un abric natural. Aquest
tan peladas, tan perfectas, tan cansadas de utilizar las ungles que tienen las aletas posteriores y que solo ha de utilizar en una época de muda. Se pueden utilizar las seves aletas, poden ter un movimiento tanto en las aletas anteriores como en las posteriores. Mamíferos que tenen cries que deixen el ventre matern, i un cop han nascut les femelles de seves mares i les alleten amb quatre mugrons que tenen a la panxa. Així que veurem la panxa de la femella amb aquests quatre mugrons i els centres són malic, però són mamíferos, i la panxa d'un mascle, i és que ells només tenen la cicatriu al malic, però no d'aquest mamífer. Però ells són animals adults, així que s'alimenten de peix. I aquí els ous donen diferents espècies. La més coneguda és la rendada, però també mengen altres espècies, com són el mesperi i el capri. Fins i tot a l'estiu també mengen calamar, que els hidrata molt. I els ells prenen l'aigua de la seva dieta. Això sí, a la natura hem de poder detectar aquestes coses, però no tenen cap problema perquè utilitzen els seus ulls, que són molt bons per veure tant dins com fora de l'aigua. Ells tenen una perfecta visió. Però si és de nit que s'hi deia bastant d'aigua, tampoc tenen cap problema perquè utilitzen els seus bigotis. Una eina de caça molt important, s'anomenen vibrisses i les tiren cap endavant i cap endarrere per detectar les vibracions dels peixos al nedar. I un cop detectades les preses, el que fan és obrir la seva boca i les capturen amb les seves dents. Dents de color negre, però que estan en un perfecte estat. Una vegada que menjar més per la captura del peix, perquè ells no mosteguen, se'n passen el peix tot sencer. Socials que van formant grups d'individus i tenen diferents formes de reconèixer-se quan estan a llargues distàncies utilitzant les seves peus. Veus que són totalment diferents les unes de les altres, així que si fem una miqueta de silenci, sentirem a l'arribada. I les corporals el que fan és apropar el seu musell i bufar per saber quin és l'animal que tenen davant. Doncs estem aprenent moltíssimes coses gràcies a la Vinya i al Joao, així que arriba el moment de felicitar-los. Donarem les gràcies en primer lloc a la família que ens ha estat acompanyant. Moltíssimes gràcies. I moltes gràcies també a l'únic mascle d'aquest grup, ell és en Joao. Felicitats. Re!
des així avui estem possibles sense l'ajuda i col·laboració dels seus esquerres, sitges i dones.